Doncs jo, primer de tot, celebro que totes les candidates estiguem d'acord en que volem un poble millor, uns d'una manera, uns altres d'una altra, però el que volem és això, és millorar el nostre poble, que ens l'estimem i volem que les persones que tenim al costat estiguin i visquin millor. Heu sentit i heu escoltat les tres propostes i els tres eixos de la CUP. Us demano el vostre vot perquè creiem que estem, primer de tot, en una emergència habitacional. Creiem que els nostres joves ens hem de quedar a Tiana. També creiem en que l'aigua pública ha de ser un bé social, un bé comú, i s'ha de municipalitzar. I finalment, perquè, tornant al tema dels joves, han de tenir un espai on poder reunir-se d'una manera lliure i independent. Gràcies.